Hola, bona nit i benvinguts una nit més a l'espai de l'entrevista després de l'informatiu. Avui parlarem de l'educació en el lleure i ho farem amb la Marta Zamorano. Hola, Marta. Hola. La Marta Zamorano és la presidenta de l'agrupament Escolta Rocafort i ens explicaran què és això de l'educació en el lleure i què faran aquest estiu, que és un dels moments en què els pares més tirem de tot el tema educació en el lleure. Aviam, primer de tot, vosaltres sou de l'agrupament Escolta Rocafort. Anem a pams. Què és un agrupament i en què es diferencia d'altre tipus de formats d'educació en el lleure? Bé, doncs nosaltres, com ja t'hem dit, som l'agrupament Escolta Rocafort, estem aquí a Cardedeu, estem dintre de l'àmbit de l'educació no formal i dins de l'escoltisme. Llavors, l'escoltisme és un moviment mundial que, bueno, aquí a Catalunya hi ha tres associacions d'escoltisme, a Minyons Escoltes, que són religiosos, els Escoltes Catalans, que són laics, i la nostra associació, a la qual nosaltres pertanyem, que és Acció Escolta de Catalunya. Bueno, aquestes tres associacions estan dintre de la Federació d'Escoltisme i Guiatge de Catalunya i ara mateix doncs, estan en un procés d'aproximació. Perquè ho entenguin els pares o... sí, doncs la gent que ens està mirant, en què nosaltres quan parlem d'educació, ara parlarem de lo que és, perquè es diu és educació no formal i quina feina feu, però quan parlem de possibilitats d'educació en el lleure o educació no formal, normalment per una banda veiem que hi ha els escoltes i per una altra banda veiem que hi ha una altra cosa que es diuen esplais. Quina diferència hi hauria? Per exemple, aquí també hi ha un esplai en la sí. Cardedeu, els escorrelots, les bruixes i bruixots. Quina diferència hi hauria entre la feina que feu vosaltres i la feina que fan, per exemple, a l'Espai, si és que n'hi ha? Aviam, totes dues entitats són de l'àmbit de l'educació no formal, de l'àmbit del lleure. Una de les diferències seria la confessionalitat i bueno, nosaltres, a diferència de l'Espai, per exemple, la nostra filosofia està basada en a treballar amb el contacte amb la natura i a crear i educar ciutadans actius i compromesos amb el poble, amb la ciutat. I bé, aquesta seria una de les diferències més importants. També les trobades els dissabtes, per exemple, nosaltres ens trobem tots els dissabtes de 4 a 7 al CAU, que està aquí a Cardedeu, al carrer Girona, i l'esplai, pel que jo conec, es reuneix cada 15 dies. Llavors, aquesta potser també és una altra diferència. Hem volgut tenir-vos avui aquí, bàsicament perquè ara és una època que crec que vosaltres comenceu a tenir molta, molta, molta feina. Sí. Tota l'estona està sortint doncs, el tema de l'educació no formal, l'educació en el lleure. Explica'ns, per què ara teniu més feina de la que podeu tenir durant el curs? Precisament seria perquè ara s'acaba el que entenem com a educació formal, que seria l'escola, comença sí. a acabar-se. Doncs explica'ns quina és la feina que feu, de quina manera ho feu i per què ho feu. Bé, nosaltres primer de tot dic que potser en aquest aspecte hi ha una mica d'ambigüitat de cara a la gent externa que no està dintre del nostre món. Els membres que formen l'entitat són voluntaris, és a dir, nosaltres no cobrem res, la nostra entitat és sense ànim de lucre, i el que fem és bàsicament perquè els nens estiguin, s'eduquin fora de l'escola també i coneguin altres àmbits. Nosaltres, l'últim trimestre, que nosaltres també ens dividim en trimestres com a l'escola, tenim molta més feina perquè ja ens anem preparant de cara a campaments d'estiu, que aquest any, bueno, aprofitem la vinentesa i, no, i direm que aquest any és el 15è aniversari de l'agrupament Escolta Rocafort. Es va fundar el 1995 i aquest any, doncs, és això, fem el 15è aniversari. I volem celebrar-ho amb tots els nostres minyons marxant a l'estranger, anem a Portugal, del 31 de juliol al 10 d'agost, perdona. I ho volem fer, és un fet significatiu que volem remarcar. Són uns campaments oberts a tothom que vulgui participar-hi i si tenen qualsevol cosa bueno, poden adreçar-se al carrer Girona número 4 o a la nostra pàgina web. Ens dius l'adreça de sí, la pàgina web? Sí, és http://rocafort.webs.com. Sense les tres W. Sí,
És important això perquè a vegades hi ha confusions. Sí. Ara parlarem una mica més del 15è aniversari, però tornem al tema de l'educació. Feu educació perquè, a més, vosaltres, o part de la gent que treballa en els agrupaments, i en el cas, suposo que en el vostre agrupament també, necessiteu una formació i un títol. Com funciona obtenir aquesta formació i per què s'us forma? Aviam, dintre de les entitats, per llei, se'ns obliga a que els monitors tinguin el títol de monitor de lleure, vale? Que el poden obtenir fent el curs de monitors. Hi ha diferents associacions o formadors que aconsegueixen aquest títol. I també s'ha de tenir un director de lleure, perquè les ràtios, segons la llei, van cada 10 minyons ha d'anar un monitor i cada 25, en principi, pot portar un director sol. Llavors, quan marxem de campaments, és important que hi hagi, entre tots els minyons que hi hagin, un 40% dels monitors que hi assisteixen tinguin aquesta titulació i un director per fer-se responsable en el cas de que passés qualsevol cosa. Per què necessiteu tanta formació? Perquè, què és el que heu de fer a l'hora de preparar, per exemple, uns campaments com els d'aquest any, o la programació de tot el que feu durant el curs? Quina feina implica? Perquè crec que implica molta feina. Doncs implica, mira, primer aplicar amb els nanos tenir una pedagogia, uns coneixements pedagògics de cara a tractar amb els nens, perquè són persones i es mereixen un respecte que el monitor l'ha d'aplicar. Ha de tenir uns coneixements, ja sigui en l'àmbit de l'escoltisme, ja sigui en àmbits de valors, ha de tenir-los, i s'ha de formar, ha de tenir una renovació pedagògica que és important perquè tu puguis estar amb els nens. No pots fer el que tu vulguis ni dir-los qualsevol cosa perquè estàs per educar-los, no? També fora. Suposo que cap de les activitats que feu les feu perquè sí. No, tenen uns objectius, o sigui, quan nosaltres, per exemple, volem fer les activitats amb els nostres minyons, cada CRAL, que és el nom del conjunt de monitors que formen les unitats, que són els petits grups que hi ha dintre del CAU, doncs fan reunions, es reuneixen cada trimestre per fer una programació dels 3 mesos i tenir unes coses planificades, i cada dissabte doncs complim això, no? I es marquen uns objectius tant pels nanos com pels monitors. Durant tota la conversa estàs